poeta, talment un assassí que regressa sempre a l'indret del crim, descriu dificultosament els seus records en la taviesa de l'aigua. Us aquí la penúltima fam xisclant amb les seves ungles interminables. Els ecos de vigílies llarguíssimes, cataclismes piulant respostes, els atzars esborrats per l'escuma de la platja, obscures aventures en ascensors solitaris, bastint tores esmolades, flors de sal, deserts inacabables.